Hola, què tal? Avui us porto una activitat molt fàcil de realitzar, però que porta molts beneficis a les criatures. I per fer-la tan sols necessitem paper de cuina i retoladors. Us explico de què va. Doncs aquesta activitat consisteix en pintar mandales resseguint els dibuixos del paper de cuina. Simplement agafem el color que més ens agradi i anem pintant. Anem canviant també el color cada vegada que considerem. Aquesta activitat aporta molts beneficis a les criatures. El primer és que fomenta l'atenció i la concentració. Després, com estem resseguint els puntets, també afavoreix la motricitat fina. El fet de canviar de colors, si és que volguéssim, aporta creativitat i imaginació. I aquesta és una activitat molt relaxant que redueix l'ansietat i l'estrès, que potser amb aquests temps de no sortir sempre que vulguem pot generar els peques i les peques de casa. Abans és una activitat molt senzilla però aporta molts beneficis. Podeu passar una molt bona estona pintant i fins i tot podeu pintar en família. Algú pinta per aquí, algú pinta per allà. Jo l'he doblegat perquè també podem fer una altra cosa quan hem acabat amb això. Mireu, ja veureu que xulo. Li podeu donar un toc màgic a l'activitat agafant una safata amb una mica d'aigua, col·locant el dibuix doblegat i posant-lo així. Aleshores el nostre dibuix apareix per l'altra banda. Espero que us hagi agradat i que pugueu fer aquest recurs en els moments que les criatures necessiten una miqueta de calma. Que vagi molt bé. Fins un altre dia.